El sepulcre és buit, però no és que s'hagin endut el cos del Senyor com es pensava Maria Magdalena. És que la mort no podia retenir captiu l'autor de la vida. Més encara, germans i germanes estimats, en la joia de la Pasqua. Tal com deia l'apòstol a la segona lectura, pel baptisme també nosaltres hem començat a participar de la resurrecció del Crist. No sols Jesucrist viu, sinó que també nosaltres tenim ja la vida divina que ell ens ha atorgat amb la seva resurrecció. La tenim amagada als ulls humans, però per mitjà de la fe la podem viure amb intensitat. Encara no ha arribat a la plenitud aquesta vida del ressuscitat que hem rebut en el baptisme. Per això experimentem encara la lluita entre aquesta realitat nova que hem rebut i la tendència a l'egoisme i al mal pròpia de la feblesa humana. Però per la gràcia de Déu podem anar avançant cap al dia que tot el nostre ésser serà transformat plenament per la força de la resurrecció que hem rebut en el baptisme. Aquesta plenitud només es donarà al terme de la nostra vida mortal quan el Crist es manifestarà i nosaltres, tal com deia l'apòstol, apareixerem amb ell plens de glòria. Això no és un conte bonic, no és una alienació del món que ens envolta, és el fruit de la Pasqua. És una realitat que la fe ens permet de viure en les coses de cada dia, malgrat les contradiccions, les foscors i els sofriments que ens poden afectar. Però la realitat espiritual que tenim amagada en Déu no ens fa tancar els ulls a la realitat difícil que ens envolta, si bé ens permet de viure-la amb esperança. Les forces del mal continuen fent estralls en el cor de molts, fent-los violents, insensibles, incapaços de generositat, com veiem en el tracte inhumà donat a tants refugiats, en el terrorisme i en tota mena de violència. Com en el cas de Jesús a la Passió, són milers i milers les persones que sofreixen les conseqüències del mal en aquest món nostre, ferit per la violència, l'ansietat i la desolació. Jesucrist s'identifica amb tots els que continuen la seva passió al llarg de la història. Però el sepulcre continua sent buit i la creu gloriosa resplendeix com a instrument d'alliberament per als innocents que sofreixen i com a àncora de salvació per als qui es volen convertir del mal que han comès. La creu resplendeix també com a vindicació davant els qui provoquen el mal, davant els qui resten amb el seu cor endurit i tancat davant el dolor de tants i tants homes i dones del món. Els laments i les amenaces de la mort que es donen en molts angles del planeta no tenen ni tindran mai la darrera paraula, perquè el mal ha estat vençut radicalment pel bé des del moment que Jesucrist ha ressuscitat d'entre els morts i ha mostrat que és impossible que la mort prevalgui permanentment. La presència del mal continuarà mentre hi hagi cors tancats a l'amor, però vindrà un moment en el qual s'acabarà. El dia de Pasqua festegem la mort de la mort i trobem una realitat de vida i d'esperança
que capgira des dels fonaments tota perspectiva de mal i de pecat. Ens arriben crits i amenaces de mort llançats pels qui creuen que poden resoldre les diferències entre persones amb l'eliminació dels adversaris. Ho estem patint cruentament en els atemptats que sacsegen la nostra Europa i en altres parts del món, amb la por i la incertesa consegüents que susciten. I en canvi, hem après de Jesús que les dificultats i els conflictes es resolen reconeixent i honorant el valor de la persona, especialment de les més dèbils, respectant els seus drets i establint un diàleg lleial amb els qui pensen diferentment. Per això, testimonis de la Pasqua com som, hem de treballar per fer-ho realitat. La Pasqua d'enguany, tot i ser viscuda sota l'impacte dels atacs terroristes recents i el temor que es compleixin les amenaces de noves accions violentes, ens crida una vegada més a l'esperança. El mal podrà continuar en el món durant molt de temps, però no podrà desfer la victòria de Jesucrist. La mort i el pecat no tindran la darrera paraula en la història humana. Al final, ell, el ressuscitat, serà el jutge de la història. No ens ha promès una vida fàcil. Fins i tot ens ha dit que en el món serem incompresos i perseguits a causa d'ell. Però també ens ha dit que, malgrat les tribulacions, hem de mantenir la pau interior i hem de tenir confiança perquè ell ha vençut el món. No hem de deixar, doncs, que la duresa dels fets que veiem ens la facin trontollar aquesta esperança. Tal com deia, tot això no és un conte bonic, és el fruit de la Pasqua. El sepulcre és buit i el Crist ressuscitat és ple de tendresa envers la humanitat per manifestar-nos a tots la misericòrdia del Pare i per acollir-nos i ser la font de la nostra alegria, de la nostra serenitat, de la nostra pau. Ara ens en renova el do amb el sacrament pasqual de l'Eucaristia, en el qual participaran per primera vegada dos dels nostres escolans, en Ramon Morató i l'Eldrene Reyes. A tots dos us desitgem que a partir d'avui la vostra amistat amb Jesús sigui més forta i que us deixeu guiar sempre per la seva paraula d'amor i de perdó. Així, ell serà sempre la causa de la vostra alegria i vosaltres la podreu portar als vostres familiars i amics.